En el programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges de la darrera prova del rànquing EPA des del camp del Pitch and Pat de Vallromanes, el torneig del Màsters de Franciac i recuperem el Campionat de Catalunya absolut de Pitch and Pat des de Maspagès, al Pla de l'Estany. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitch and Pat dels propers dies. Del 12 al 14 d'abril, amb una bona temperatura per a la pràctica de l'esport a l'aire lliure, es va disputar l'última prova de la 6a edició del rànquing EPA al Pitch and Pat Vallromanes. Hi van participar un total de 216 jugadors i jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitch and Pat. Bueno, en aquest moment hem fet un gran esforç per a tindre un camp en perfectes condicions. No fa molt hem fet una punxada, però aquestes pluies que fa pocs dies s'han produït han deixat el camp en perfectes condicions. Ho passaran bé. Es podia escollir el dia de joc entre divendres, dissabte o diumenge. Divendres hi van participar 102 jugadors i jugadores. El millor resultat el van fer el Berenguer Ortí, de Badalona, i l'Oriol Mas, de Franciac, amb 47 cops. Entre dissabte i diumenge van jugar la resta de participants, però cap va millorar el resultat d'Ortí i Mas. De joc he començat molt bé, la tònica de la partida ha sigut agafar greens, la sortida molt bé, el pat he començat molt bé, boles a punt d'entrar que haguessin pogut ser verdis però no han acabat entrant, fins que he fet 3 pats i allà m'he vingut una mica avall. Però ara he acabat amb verdi i 4 sota per acabar, que no està malament. Bueno, sabia que havia de venir aquí a fer una bona partida, he començat no gaire bé, però mica en mica m'he anat posant en partida i mira, al final han sortit les coses i ara encara he de jugar en John, a veure què fa ell, però sembla que tot fa pinta que puc guanyar. Per la segona posició hi va haver-hi un empat a 49 cops entre Toni Viaga, Fernando González, Enric Sanz, Emili San Martín, Manuel Amor y Amador Rodríguez. Bueno, las medidas EPA lo que tiene es que da lo mismo que tengas 20 años que tengas 70. Son medidas que las puedes hacer muy bien. Les millors jugadores van ser la Maria Àngels Taulats, de Franciac, i la Glòria Ruiz, del Vallès, que van fer 3 cops sota par. Amador Rodríguez va ser el millor sènior i de la classificació handicap absolut, Massimo Giorcielli és qui va fer el millor resultat amb 10 cops sota par. Posat unes banderes, jo crec que massa fàcils. El que passa que sí que és un camp tècnic per la varietat de cada forat, no? El maco de Vallromanes és que cada forat és diferent i
però les banderes estan posades molt centrades i molt fàcil perquè tothom disfruti i faci bons resultats. Pel que fa a la classificació general, va ser molt ajustada fins a l'última prova entre les posicions capdavanteres. L'Oriol Mas, que cada prova jugada anava escalant posicions, va arribar a la penúltima prova fins a la segona posició, a 2 punts del líder John Frederick Evans, de Sant Cebrià, però gràcies al bon resultat de 47 cops que va fer a Vallromanes, es va proclamar campió del rànquing EPA 2019 amb un total de 170 punts, seguit pel Berenguer Ortí, amb 165, i el John Frederick Evans, amb 161. Bueno, és un honor, no? Hi ha moltíssima gent que juga al final i veure que tens el nivell per poder estar allà dalt sempre és un plaer, no? La campiona femenina va ser la Glòria Ruiz, de Handicap 1, amb 156 punts, seguida per la Núria Dalmau, del Pitch and Putt Platja d'Aro, amb 146, i en tercera posició la Marta Cucurull, del Pitch and Putt Bellpuig, amb un total de 141. La categoria sènior la va guanyar el John Frederick Evans amb 173 punts, seguit per Amador Rodríguez amb 160 i en tercera posició el Frederic Lloret, de Platja d'Aro, amb 154. Internacionalment es juguen aquestes mides, ens hem de preparar per tot, adaptar per tot, no són les nostres mides, però és el que toca. Bueno, l'EPA, el Campeonato de Cataluña, el normal, es porque me gusta jugar pitch and putt. Lo adoro. El guanyador de la categoria Handicap Absolut va ser el Josep Cortada, de Vallromanes, amb un total de 144 punts, seguit a Joan Plans, de Sant Cebrià, amb els mateixos punts, i el Toni Viaga, amb 143, ocupa la tercera posició. Maria Àngels Taulats guanya la categoria Handicap Femenina, amb 154 punts, i Cortada la Handicap Sènior. En aquesta edició del Rànquing EPA 2019 han participat un total de 481 jugadors i jugadora en una o més proves. Mira, aquest cap de setmana, durant Setmana Santa, celebrem el Màsters de Franciac. El Màsters de Franciac és el campionat per excel·lència del nostre club, és la 19a edició del mateix i pretenem reconèixer el campió del club. Per aquest passadís. Intentem fer una cosa diferent,
I el que és molt xulo és el passadís dels aspirants que fem a primera hora, que en el fons no és més que un reconeixement a tots aquells jugadors que tenen l'opció de guanyar el campionat, que passin per un passadís on poden xocar les mans amb la resta de competidors, i és el reconeixement al treball fet a la primera feina i que tinguin un record de per vida. Rafael Rodríguez, forat 8. Rebollo i Maria. Margarita, Lídia i Pep, forat 13. Bé, a nosaltres ens agradaria que fos un campionat més obert, que vingués més gent de fora, en tenim relativament poca, però fonamentalment el que hem fet és establir 3 categories, que és una categoria Scratch, després la categoria mitja, que és de més 0,5 a 5,4, i la categoria superior, de tal manera que en el club tenim 3 guanyadors del Màsters que tenen l'honor durant un any de ser reconeguts per la resta de companys. Doncs la competició m'agrada, però passar-m'ho bé també m'agrada. I si pot ser ja jugar i passar-m'ho bé en competició, m'encanta. Poder no, és que jo com vinc a jugar... Home, tinc ganes de fer sempre bons resultats, la veritat. Però competir, home, m'agrada... Si ho faig malament m'emprenyo, si ho faig bé estic content, però no busco una competició. La veritat és que vinc a disfrutar. Vull dir, disfrutar, fer la cerveseta amb els amics, i si jugo bé, fantàstic, i si jugo malament, doncs mira, malament, pau la cervesa i adéu, cap a casa. Cada any, de fet no és cap secret. Cada any vinc i ho fa des del primer dia que vinc a Franciac i no ho podia perdre, ens faltaria. Mira, la veritat és que tenia ganes de jugar-lo perquè l'any passat vaig poder fer només la primera ronda i tenia ganes de fer-lo sencer, la primera va anar malament, però dic, va, l'has d'acabar, i vaig acabar la segona volta, vull acabar la segona volta sense gaires il·lusions, perquè tampoc he fet un extraordinari resultat. Les voltes d'ahir avui, va bé, ahir vaig tenir una bona volta, vaig fer 2 sota, però anava 5 sota en el 15 i vaig fotre la bola a l'aigua i vaig acabar 2, i avui molt bé. Avui he fet 5 sota i un 7 acumulat, molt bé. Empat perquè jugo des que vas començar aquest esport a Solius, des de l'any 91. Vaig començar a jugar, tinc llicència de 266, imagina't, soc dels primers que va començar a jugar i m'encanta, és un esport per relaxar-te, per venir a competir i per fer amics, bàsicament. Home, és una diversió. És una diversió, és un esport que em permet sortir del dia a dia, de l'atenció a la feina, de la família, i quan vinguen aquí amb els companys, doncs la veritat és que és com una medicina. Doncs jo jugo pitch empat perquè és un esport que m'agrada i perquè he tingut la possibilitat de criar-me en un golf i perquè m'agrada molt jugar i estic molt content.
mira, per aquest tipus de persones jo crec que el que es troben és, primer de tot, és un campionat que es juga 2 voltes, que no és habitual a Catalunya, i el fet d'haver de competir durant 2 voltes amb un tall previ que hi ha fa que la gent s'escarrassi, s'esforci molt en poder aconseguir un bon resultat. Brutal, no havia guanyat mai. Havia fet una vegada segon, però realment no havia guanyat mai. Se'ns ha donat la circumstància que tant a la segona categoria com a la primera categoria hem hagut de jugar el play-off de desempat i tot ve donat per la diferència de resultats entre un dia i altre. Hem tingut l'oportunitat de 2 play-off, a la categoria Scratch no, però l'emoció és poder veure com aquests jugadors que estan competint per la victòria a la seva categoria són acompanyats al camp per la resta de jugadors que hi ha hagut jugant. Veure com algú que ja s'estava fent. M'agrada, la veritat que m'agrada haver guanyat, però sincerament no... És una anècdota dintre de la meva afició, que és jugar al pitch and putt i disfrutar. Doncs podem dir que he guanyat gràcies al meu professor Gerard Solano i als meus pares que m'han apoyat i al club dels pitxons. Nois, això va per Cinco. First they get you to smile, take a picture for a file. 150 números que hi ha. Doncs bé, en el Màsters, una mica mimetitzant el que fa el Gran Màsters d'Augusta, concedim l'americana del guanyador, que és igual que la que jo porto en aquest moment, i el jugador que sigui el guanyador de la categoria Scratch tindrà aquesta americana durant un any en propietat i l'any vinent haurà de comparèixer en el lliurament de prèmits per poder-li posar aquesta americana en el guanyador de l'any següent. Total, home, la jaqueta, de fet, jo vaig començar des del primer màster que es va fer, que es feia Royal Greenland, el primer, era una jaqueta de color salmó, i des de llavors hem anat donant jaquetes. Es va deixar de fer un parell o 3 d'anys i ara hem tornat a recuperar el tema de la jaqueta. Molt bé, brutal, fantàstica. El cap de setmana del 9 i 10 de juny
es va disputar la 22a edició del Campionat de Catalunya Absolut de Pitj Empat al camp de Maspagès, a Sant Esteve de Guialbes, Girona, i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitj Empat. La setmana anterior al campionat es va jugar la fase prèvia, on hi van participar 173 jugadors i jugadores. Al campionat només hi podien jugar 108 participants, 13 que s'havien guanyat una plaça per mèrits esportius i els provinents de la fase prèvia. La competició era 72 forats i el tall per accedir-hi va quedar 59 cops. El dissabte a 2:15 del matí es va donar el tret de sortida a la competició i cada jugador disputava 36 forats. El millor jugador de la primera volta del campionat va ser el Jordi Saborit, que va fer 45 cops, seguit d'un quadruple empat a 47 cops entre l'Emili Sant Martín, el Dani Jiménez, el Xavier Pons Domènech i l'Alexandre Albinyana. Fernando Cano va fer el millor resultat dels segons 18 forats, en 45 cops, i va ser el millor jugador de la primera jornada amb un total de 94 cops, seguit de l'Emili Sant Martín amb 96 i en tercera posició va haver un empat entre el Frederic Lloret, de Platja d'Aro, i l'Alexandre Albinyana, del Vallès, tots dos amb un cop més. L'última volta que he fet, doncs la veritat és que he tingut bastant mala sort, perquè anava a menys 18 i en el forat 17 he fet un doble bogey i m'ha quedat una bola injugable. Però bueno, en el fons es tracta de passar-ho bé i he jugat un bon nivell. Aquest dematí he sortit líder i bueno, no ha pogut ser perquè hi ha gent molt bona i bueno, però hem estat aquí lluitant. El tall per accedir a la segona jornada del campionat va quedar a 115 cops. El diumenge a 2:15 del matí es va iniciar la tercera volta de la competició. El millor resultat el va fer l'Alexandre Albinyana, en 46 cops, seguit de l'Eric Puig i el Rafael Ramos, de Tenis Mora, amb 2 cops més. Destacar que Albinyana va fer 6 birdis seguits, cosa que va fer que agafés avantatge respecte als seus companys capdavanters. Bueno, hemos empezado normalito la primera vuelta, pero claro, he hecho las 3 primeras de 4 bajo, 4 bajo y 4 bajo, y en esta última ya sabíamos que el Alex iba destacado, pero me ha salido bastante bien y he podido hacer 5 bajo. Y entonces hasta el último hoyo he tenido la oportunidad de quedar segundo, pero solamente segundo. What's going on, man? The freestyle official, dude. De cara al migdia, els jugadors i jugadores van agafar forces i al voltant de 2:15 de la tarda es va jugar l'última i decisiva volta de la competició. Albinyana, que ja sortia com a líder, va fer un resultat de 50 cops, que el va conduir a aixecar la Copa de Campió de Catalunya Absolut de la Federació Catalana de Pitj Empat 2018, amb unes targetes de joc de 47, 51, 46 i 50 cops, i un total acumulat de 194 cops. La veritat és que en cap moment he vist que podia perdre, perquè tenia un avantatge molt gran, però sí que és veritat que l'Eric Puig m'ha apretat d'una forma radical. Sortia a l'última volta bastant lluny de l'Àlex
i l'he intentat apretar al principi i m'he arribat a posar 2 cops i després ha començat també a jugar molt bé i jo 2 forats dolents que m'ha costat i després ja he quedat lluny, però quasi és primer dels mortals perquè ha jugat un gran pitch and putt l'Àlex. És un tio que està super en forma, que és de la selecció i que m'ha impressionat, m'ha intimidat una mica. A forat 9 anava 5 sota, però l'he seguit, l'he marcat de prop i finalment he pogut guanyar. Cal dir que Alexandre Albinyana ja havia estat campió de Catalunya absolut als anys 2011, 2012 i 2013 i va quedar sotscampió el 2016. L'any passat, el 2017, va guanyar el rànquing EPA i és líder indiscutible del rànquing català acumulat actualment. Bueno, la veritat és que estic molt content perquè fa ja 5 o 6 anys, quan vaig guanyar el meu segon campionat, va venir un jugador i em va dir que moltes felicitats per quedar campió, però que ell en portava 3. I allà vaig sentir una motivació forta per guanyar-ne 4. Per això avui em sento tan feliç. Doncs dedicaré el meu fill al mini Àlex, que pobre ha agafat un virus brutal, ha estat ingressat a l'hospital i estava plorant que no podia venir a jugar aquest diumenge aquí.